Participar en aquesta xarxa d'ajuntaments que ha promogut la Comissió Europea i que volen treballar de forma individualitzada però també de forma col·lectiva per lluitar contra el canvi climàtic. Aquesta és una tasca que és absolutament de tothom, no només dels estats i les institucions internacionals, sinó també de les administracions locals, de les persones individualment, i nosaltres ens hi hem volgut afegir, o més ben dit, hem volgut participar, perquè avui, de fet, és el dia en què aquesta xarxa comença a funcionar amb la signatura d'aquest conveni que farem un centenar llarg, em sembla, d'alcaldes i alcaldesses de diferents llocs d'Europa. Hi haurà ajuntaments que hauran de començar a posar fil a l'agulla i desenvolupar la seva xarxa o la seva estratègia de lluita contra el canvi climàtic. En aquest sentit, la Diputació de Barcelona s'ha ofert per fer un monitoratge o tutoria, explicar quin és el camí que s'ha de seguir en els ajuntaments que ho vulguin fer. Nosaltres, com sabeu, ja fa temps que vàrem posar en marxa aquesta estratègia, la vàrem presentar ja fa uns mesos, estem parlant de 141 accions que hem proposat, ara hem iniciat el procés participatiu i esperem que una vegada estigui clos aquesta estratègia sigui ja un dels objectius de treball de Sant Cugat. No vol dir que no estiguem fent res, perquè molts dels punts que es contemplen dins d'aquesta estratègia local santcugatenca contra el canvi climàtic són accions que ja estem desenvolupant des de fa temps, però n'inclourem de noves i després esperem que la participació ciutadana també ens faci aportacions que serveixin perquè entre tots plegats puguem lluitar contra el canvi climàtic. Jo sóc un entusiasta del procés de construcció europea en abstracte. En detall hi ha coses en les quals òbviament no hi estic d'acord, però jo crec que això li passa a moltíssima gent. Jo penso que Europa ha de treballar plegada per desenvolupar un paper important en el món, per poder actuar com a bloc, i també Europa ha de poder implementar polítiques que siguin progressives i que arribin a tothom. Amb el tema mediambiental és un d'aquells àmbits on la presència de l'estat espanyol des de l'any 1986 a les institucions europees ha implicat un canvi per nosaltres. L'estat espanyol, l'Estat, els governs autonòmics, els ajuntaments van haver d'avançar molt ràpidament en posar al dia la seva legislació per poder adaptar-se als estàndards de la Unió Europea. Espanya, si no arriba a ser per la integració europea, hauria trigat molts anys en tenir totes les seves aigües residuals depurades i en canvi es va haver de fer un esforç per posar-ho al dia ràpidament, i en aquest sentit Catalunya va ser especialment ràpida perquè va complir la directiva europea molt abans dels terminis marcats. O sigui que Europa ens ha suposat un avanç de dècades en pocs anys en temes mediambientals. Bé, Europa sempre ha tingut una veu potent en el tema del canvi climàtic i penso que darrerament encara més. El que passa és que era una veu que a vegades tenies la sensació que no era prou escoltada a nivell mundial. Ara, amb el canvi a l'administració nord-americana, hi ha un president, Barack Obama, que hi creu, que creu en la importància de lluitar contra el canvi climàtic, que creu que és una de les principals amenaces a què s'enfronta la humanitat dins del segle XXI i que hem d'actuar ja. Bé, entre els Estats Units, Europa i Europa, que no només, com dèieu, són les institucions europees, sinó que són els estats, són les nacions i són els municipis, no només actuarem, sinó que tenim l'obligació de fer-ho.